les Gorges de Núria i les Roques de Tot-Lomont. Sortim de Pont de Delló, seguim les Gorges del riu Núria cap amunt fins al Pont de Cremal, llavors el camí de Núria fins al Canal del Freser, Roques de Tot-Lomont, les Collades i baixarem pel Freser. Som a la central de Delló, la que fou la primera central de transport d'energia a llarga distància. Aquí veiem clarament el tub per on baixa l'aigua des de la central de dalt. I just per sobre seu, les Roques de Tot-Lomont. Hem sortit darrere de la central per la seva esquerra i agafem aquest senderó. De moment anem per l'anomenat Camí de les Centrals, concretament la central més alta del Freser i l'última d'aquest Camí de les Centrals. Aquesta ruta, o Camí de les Centrals, va des de Ribes de Freser fins aquí de Delló. A partir d'aquí, a pocs metres, ja gira cap a l'esquerra a tornar cap a la Farga, a l'alberg de la Farga de Queralbs. Nosaltres, en canvi, seguirem cap a la dreta seguint el riu Núria, que ara travessem en aquest pont. Aquí tenim l'última indicació del Camí de les Centrals i aquí dalt hi ha vigilant-nos les Roques de Tot-Lomont. A partir d'ara la cosa es comença a posar ja més divertida. De moment comencem per travessar per aquest tronc. En aquests trams que vas penjat per sobre de les aigües sol haver-hi un cable on poder-se agafar. Som a plena primavera i encara l'aigua és força abundant en aquest final de les Gorges del Núria. Allà baix tenim un dels salts del riu Núria. Nosaltres ara tirarem cap amunt per superar aquest petit esperó. Aquí tenim una sèrie de grapes i cables per ajudar-nos a anar pujant. Totes aquestes instal·lacions són força velles i tot i que els cables encara estan acceptables, els trams que estan assegurats amb corda, les cordes són molt velles. Allà tenim el Tot-Lomont, aquí tenim la Montse i per sota nostra les Gorges del riu Núria. El camí es desdibuixa constantment i hi ha molt poques fites per poder anar seguint. Ens hem d'anar orientant per intuïció. Allà tenim Pont de Delló i aquí la Montse. Els trams boscosos estan absolutament plens de malesa i costa d'avançar. Aquí ens enfilem per aquestes lloses i tenim la sort de que estan seques. Si estiguessin mullades tindríem molta feina. Fent aquesta baixadeta que hem hagut de fer per salvar aquest esperó d'aquí. I ara tornem a baixar, acostant-nos a la llera del riu, aviam aquests saltants. I aquest impressionant forat que engolleix tota l'aigua que baixa. I sobre nostre ja tenim el camí de Núria. Allà baix deu haver-hi el pont. I ja ben a la vora del pont del Cremal empalmem amb el camí de Núria. I ara travessarem. Davant nostre, a l'altra banda de la llera, veiem el camí que baixa cap a Delló. Nosaltres, en canvi, seguirem el camí cap a Núria. Passem per l'abric de Sant Rafel. Seguim portant les Roques de Tot-Lomont i ara veurem aviam per on les atravessem.
tenim el desvio per anar pel Cremallera. Nosaltres seguirem de moment en direcció Núria, però aviat ho deixarem. En aquest punt, el camí de Núria travessa la Canal del Freser. Nosaltres el seguirem. Aquesta Canal del Freser va a uns 1.700 metres d'alçada i té una longitud d'uns 4 quilòmetres, tot i que nosaltres no la farem en la seva totalitat. De moment, seguir aquest camí no té cap mena de dificultat, excepte que tinguis vertigen. Tot i així, en els llocs més complicats hi ha cables per on poder-se agafar. A partir d'aquí, el camí ja surt de l'engorjat propi del riu Núria i comença a girar per sota de les roques de tot el món. Aquí és on la Canal es fica dintre la muntanya i fem un cop d'ull a veure si es pot seguir per dalt, però veiem que no. 50 metres abans havíem deixat unes fites que tiraven cap avall i cap allà anem. Un camí fitat i amb algunes marques de color blau ens ajudaran a sortejar els llocs més complicats i més abruptes d'aquestes parets de les roques de tot el món. Aquí a la foto podem veure a on s'amaga la Canal del Freser i per on seguirem nosaltres, envoltant el Roc Rodó, travessarem el cingle del Bac, passarem per darrere la Vena, llavors el cingle del Boc i anar seguint. Anem fent aquest puig i baixa per intentar salvar totes aquestes parets de tot el món que tenim aquí, que la conducció d'aigües atravessa per dins. En tot aquest tram, que deu ser el camí de manteniment de la Canal, està força millor que la de les Gorges. Aquí tenim el final del túnel que hem hagut de flanquejar. En tot aquest tram i fins a la central de Daió de Dalt, l'aigua va en la mateixa direcció que nosaltres, d'on són les aigües que venen del riu Núria. En aquest trosset, la Canal torna a ser transitable per sobre. A continuació, travessarem el cingle del Bac pel costat d'aquest tub i al final del qual la Canal es torna a ficar dins de la muntanya i tornem a fer cingle. Llau, cable i un altre cop cap amunt a fer un altre collet. I per baixar-lo, una llarga escala metàl·lica. Tornem a fer un altre collet de la següent cinglera i allà al fons de tot podem veure l'escala metàl·lica per la que hem baixat. Per sota d'aquestes impressionants i descompostes parets de tot el món, fem el penúltim collet i aquí baix a sota nostra ja veiem la teulada de la central de Daió de Dalt. Aquí la tenim. Nosaltres seguirem per sobre del canal una estona i ara en aquest tram la Canal del Freser porta l'aigua en direcció oest, o sigui, en sentit invers al que nosaltres portem ara. I en aquest cas porta les aigües de la capçalera del Freser cap a la central de Daió de Dalt. Allà dalt tenim el Balandrau. De seguida ens tornem a enfilar per fer l'últim collet. Veus allà el collet que hem travessat abans? Allà on hem baixat? Un cop hem superat aquest collet, ja som al torrent dels Fosos. I aquí baix ja veurem les collades per on baixem. Passem per les collades i ja anem tirant avall fins a buscar el camí que vinguent de Coma de Vaca va a Daió, el nostre punt final. Anem seguint les Gorges del Freser cap avall i, com no podia ser d'altra manera, una visita al Salt del Grill.
I bé, ja som al final. Pont de Dalló, una excursió molt divertida, tot i que un xic diferent de les que solem fer.